Sí, un rival molt complicat que està pues, barallant pel mateix que nosaltres, pel playoff, per pujar i bueno, en aquest cas pues, nosaltres també per intentar arribar a aquesta primera plaça que ens donaria també l'ascens directe. I bé, un partit segur que molt disputat i molt complicat com la resta. Sí, és un equip que competeix molt i molt bé, al seu camp especialment. Jo crec que exigeix moltíssim tant en pilota com sense i crec que ens demanarà la nostra millor versió, segur. Doncs molt bé, i la veritat que el que transmeten és màxima ambició, des de la humilitat, des de ser conscients de la dificultat de la competició i de cada partit, però la veritat que la setmana d'entrenaments està sent molt bona, com totes les anteriors que portem en les últimes setmanes, i inviten a confiar molt en ells i a creure que ho trauran.